Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. I avui sóc a Tarragona, al local de la Colla Jove, perquè en aquest últim dia de carrer Major abans del Carnaval calia tornar a parlar d'un tema de, doncs, precisament del Carnaval, i parlem avui d'un dels actes més multitudinaris del Carnaval de Tarragona, com és la baixada del Pajarito que organitza l'Associació d'Amics de la Colla Jove. Precisament m'acompanya el president de l'Associació d'Amics, el Josep Lluís Quastro. Esteu preparats per aquesta baixa al Pajarito, que és un acte ja absolutament consolidat de l'agenda del Carnaval tarragoní? Bona tarda. Sí, preparadíssims. Preparadíssims, i gràcies a la col·laboració d'un munt de gent, de molts voluntaris, tant de la pròpia colla com de fora. I realment és així, realment és poder un dels actes del Carnaval que aglutina més gent, tant a nivell intern d'una organització com, evidentment, de públic a la propera baixada. No? És un acte que agrada molt, que està molt consolidat. Aquesta és la 17a edició, i bé, és un èxit de participació i un èxit de públic. Ara som al local de la colla perquè ens ha molestat una miqueta la pluja, però la baixada serà demà al matí aquí a fora, tot just al cos del bou i a la baixada peixateria. Esteu preocupats pel temps amb aquest dia de pluja que fa avui o no? Bé, sabíem que avui plouria, i de fet a començaments de setmana la previsió era que dissabte també tinguéssim aquest. Sembla ser que la tendència, doncs, ha canviat i no donen pluja, no? Però que avui plouria sí que ho sabíem, i de fet l'han encertat perquè la previsió era aquesta, però esperem que demà també s'encerti i que no plogui. Estem parlant, no?, aquí de la baixada del Pajarito, però ben bé ens pots explicar en què consisteix, per si hi ha gent que ens veu que encara no ho sap? Bueno, la baixada del Pajarito consisteix, bàsicament són entitats de la ciutat, fins i tot fora de Tarragona, que amb la seva inventiva, la seva iniciativa, el seu treball i esforç, doncs, fan trastos, volem dir, com andròmines, com petites o carrosses, diguem-li com vulguem, amb molta imaginació, amb molta sàtira, amb molta feina darrere, i consisteix, doncs, és tot, o sigui, no hi ha res motoritzat, tot és amb les mans, i no hi ha cap mena d'impuls que no sigui el de les pròpies persones. I aleshores es fa un recorregut que comença a la Passada del Rei, baixa per, bueno, doncs, tota la baixada de la Peixateria, fins aquí Cos del Bou, que fa una pendent que déu-n'hi-do, i agafen velocitat, i aleshores, bueno, doncs, tot el carrer Cos del Bou, i tornen a pujar fins al carrer Major, carrer de la Nau, i hi ha dues baixades, o sigui, es fan dues baixades. I és això, i és, són les disfresses, és la festa i és el cachondeo, vaja, en definitiva és això. Entenc que l'objectiu és que les andròmines puguin fer tot el recorregut, però la gent realment el que busca és això, o el que busca és veure caigudes desastroses? De fet, hi ha un dels premis que li diem a la millor patacada, no? A veure, sempre hi ha alguna patacada i gràcies a Déu, doncs, mai no ha passat res rellevant, però sí que és cert que sempre hi ha alguna patacada, no? I sí que veus que la gent, a veure, no? Què passarà? I bueno, ja dic, un dels premis és la millor patacada. És habitual, no?, que aquestes andròmines incorporin un missatge satíric o crític cap a un moment d'actualitat? Sí, un dels elements és aquest, no? Vull dir, el sentit crític de cada una d'elles, no? També hi ha un dels premis que és a la millor sàtira o la millor crítica per qualsevol tema d'actualitat, social, polític, econòmic, el que sigui, no? Però sí, és un dels elements. Parlem amb el Josep Lluís Quastro, que és el president de l'Associació d'Amics de la Colla Jove, que organitza aquest acte. Un acte que, tot i que porta, no?, 17 edicions, com comentava, enguany serà una edició especial, no? Se li farà un reconeixement a un casteller molt estimat per la colla, l'Índio, que va morir ara més o menys fa un any. Ara fa tot just un any, que ens va deixar sobtadament, i bueno, era una persona, un amic i un casteller i increïble. I pel fet aquest, doncs, vam pensar que podíem retre també una miqueta un homenatge en el seu record, i de fet, doncs, bueno, farem
l'organització anirem amb unes plomes d'indi i farem unes xapes amb la seva imatge, una lona que penjarem d'aquí de la façana, amb la seva imatge i una frase que dirà: per tu avui fem l'índio. Bueno, és una manera de tenir un record cap amb ell. Pues això, un record bonic per sí. Aquest casteller tan estimat, i de ben segur que li hagués encantat veure aquesta demostració de que, igual que ell, molt probablement s'estimava la colla, aquesta estima és retornada. La baixada de Pajarito, però, no és l'únic acte que la colla jove o l'associació d'amics de la colla jove esteu organitzant durant aquest carnaval. Em sembla que demà al matí també arriba un dels actes també més multitudinaris, que és aquest jove vermut, i després per la nit una revetlla que ja també és habitual a la ciutat. Sí, ja és tradicional i ja forma part del programa. De fet, quan acabi la baixada i un cop s'hagin lliurat els premis i així, doncs començarem un vermut aquí al mateix carrer. Ens acompanyaran els amics de vermut electrònic, i bé, serà una estona fins a quarts de quatre, molt estirar potser les quatre. Ja tindrem la brigada esperant per començar a netejar, o sigui que seran unes horetes d'esbarjo, de fer el vermut i de bona música. La colla jove, que sempre se sol sumar a aquells esdeveniments importants a la ciutat, no? A les festes majors, al carnaval, aportant també els seus propis actes. Sí, de fet és una entitat que, a veure, jo penso que si no la més important, quasi la més important de Tarragona, que sempre doncs, ha tingut aquesta iniciativa de fer actes oberts a la ciutat, i penso que som, ja dic, potser l'entitat que més treballa en aquest sentit. Amb col·laboració sempre amb l'Ajuntament i així, però bé, que penso que moltes de les festes i actes importants del calendari festiu a Tarragona, sense la colla jove seria difícil, o no impossible, però seria difícil. Els que som de Tarragona sí que estem ja acostumats també a venir a les revetlles de la colla jove, que com diu el Josep Lluís, són obertes a tothom. Però de moment, demà al matí cita amb el Carnaval de Tarragona, aquí al cos del bou i a la baixada de Peixateria, la baixada del Pajarito, venim a veure si les andròmines arriben al final o si per contra es peguen una patacada graciosa. Moltíssimes gràcies, Josep Lluís Castro, president de l'Associació d'Amics de la Colla Jove, i nosaltres ens retrobem el dilluns, després d'aquest carnaval, i serà ja a la propera furgó. Adéu, que vagi molt bé, bon cap de setmana.